Les eres de darrere del castell d'Altafulla i el parc del Comunidor van acollir la 25a edició de la Fira d'Artesans, que va batre rècords amb 20.000 visitants, 2.000 més del previst. Tot i això, l'organització no va fallar i totes les àrees implicades celebren el bon funcionament del certamen, que va plegar 120 paradistes vinguts d'arreu de l'Estat. El col·lectiu d'artesans va dissenyar un programa més complet que mai per celebrar el 25è aniversari i no hi van faltar la zona d'artesania infantil, les sessions de contacontes, els concerts de petit format i les demostracions d'oficis antics. Els assistents que venien per primer cop van quedar meravellats de la varietat de la fira. Lo que más me está gustando es la gran variedad de puestos, que hay tanto artesanía como distintos tipos de comida, y la verdad es que todo muy original. Una de les novetats de la Fira d'Artesans d'Altafulla va ser l'ampliació horària, allargant el tancament fins a la 1 de la matinada. L'objectiu, donar resposta a la gran afluència de gent. Una de les altres característiques que van valorar aquells que es van acostar a la fira va ser la ubicació, i és que el castell altafullenc de fons configura un entorn agradable on poder passejar tranquil·lament entre parades. I la veritat és que és el primer cop i està superbé, la veritat. O sigui, ja no només la fira com a tal, sinó on està ubicada al costat del castell, és molt xula, la veritat. Els organitzadors valoren positivament que la fira s'adapti als nous temps, donant cabuda a oficis artesans de rabiosa actualitat, com és la impressió làser. També subratlla la implicació d'entitats com els bastoners i el grup de diables petits per tirar la fira endavant.